És una instal·lació una mica de risc per a mi, perquè no l'havíem fet mai, vol dir que tampoc no l'hem pogut provar, però era intuïtivament crec que pot ser preciós la relació del cor amb l'edifici. Transformar l'edifici en un gran tòrax i les columnes com costelles i el cor a dintre amb la pressió i del seu batec. El que passa és que avui ho estem muntant i a la vegada provant, i sempre és una situació de risc. Aquesta obra, que es diu El cor secret, jo la vaig fer l'any 2014 pel Museu d'Augsburg. I dintre dels edificis en els que vaig intervindre de la ciutat hi havia un gasòmetre, que era el que alimentava de gas tota la ciutat, el consum de la gent. I em va semblar que era un lloc molt adequat per parlar del cor secret d'un home, d'una dona, però també d'una societat. És a dir, aquest cor secret que amb el seu batec és com un rellotge, un, dos, tres, com els segons, els minuts, les hores. Que un artista como Jaume Plensa, con la categoría que tiene, que nos queda esta instalación tan maravillosa, yo creo que es digno de elogio y que pone de manifiesto su voluntad por darle visibilidad a las enfermedades cardiovasculares y también por generar un vínculo, ¿no?, entre arte y medicina, que son aspectos que yo considero que son fundamentales para el bienestar de nuestra sociedad. Fer una relació que sempre m'ha semblat preciosa, que és la ciència i l'art. Crec que tenen un diàleg preciós i poden conviure molt bé junts i poden aportar moltes solucions. Jo intento parlar de l'ànima, però l'ànima sense cos no existeix. Jo trobo que la feina que fa tot el món mèdic, metges, infermeres, assistents, tot aquest engranatge és fonamental per la poesia, perquè sense cos no hi ha ànima.